Pot semblar una classe d'anglès, però aquests alumnes estan fent matemàtiques. L'Institut Manolo Hugué de Caldes és un dels centres de la comarca que participa en el projecte GEP, Grup d'Experimentació Plurilingüística, una iniciativa del Departament d'Ensenyament que pretén que els alumnes d'ESO utilitzin l'anglès com a llengua vehicular en matèries que no són de caire lingüístic. I think it's funny to do things in English because some people don't speak English so much, and they aren't boring because you have to explain and you are doing things all the time. I think it has been a really good experience to do this because it's like a way to learn maths and also English at the same time, and it has been really fun because we made a lot of activities. La valoració dels alumnes és bona, ja que així treballen la llengua estrangera en el seu ús quotidià més enllà de la gramàtica. El centre amb l'anglès ho fa amb les matemàtiques, la tecnologia i l'educació física. Les ciències socials es fan en francès, amb la peculiaritat que els alumnes no han estudiat mai francès. Ells creuen que són desconeixedors de francès. Llavors del que es tracta també és d'intentar que a partir d'aquestes experiències plurilingüístiques donar a conèixer un altre concepte, que és el de la intercomprensió. I per intercomprensió s'ha d'entendre que aquelles llengües, en el nostre cas més properes, que són les romàniques, en les que tots nosaltres som capaços de poder entendre. Els professors que imparteixen aquestes classes plurilingüístiques tenen una formació específica en llengües. Formar part d'aquest projecte permet que els altres professors d'aquest centre puguin rebre formació específica en aquest àmbit.